Dos, per explicar per què ens acompanya aquesta hora la tertúlia Txell Ortiz. Per fer-ho, vostès primer han d'escoltar, en aquest cas, un arxiu sonor. És la consellera Dolors Bassa intervenint en un programa de ràdio que fa des de la presó de Puig de les Basses. Vamos a ver, que no te enteras. Sabemos que el trabajo ha evolucionado a lo largo de la historia y en el momento que ahora nos encontramos también lo seguirá haciendo. Una nueva estructura laboral acorde con las últimas tecnologías, donde su mayor exponente es Internet, es una sociedad en la que cambian todos los hábitos que hoy en día conocemos. Las relaciones laborales varían. Por ejemplo, el contacto del día a día con otros trabajadores e incluso con los trabajadores de una misma empresa son y serán cada vez menor, menos intensas y más impersonales, pero con mucha más posibilidad de rendimiento laboral. Txell Ortiz, tu la vas veure ahir. Dolors Bassa participa en aquest programa de ràdio com una de les activitats més que es fa a la presó. Sí. Amb homes. Sí. Ella és, de fet, l'única dona que ara mateix participa en aquest programa. És un magazín que es fa de forma mensual, trien els temes i ella participa ara en aquest, justament, que parlava sobre el món del treball i és un món molt lligat justament amb el que ella doncs, ha desenvolupat doncs, també tota la vida. Hem de recordar que, de fet, a Puig de les Basses, ens ho deies abans, no és una presó només de dones. No. Hi ha 800 homes, uns 800 homes i 38 dones, que és el mòdul que ella... en el que ella comparteix doncs, tota la vida amb les internes. Com està? Ella diu que està ferma i serena, però és de les persones que més clarament et diu no estic bé perquè la presó no s'hi està bé, perquè visc en una cel·la de 10 metres quadrats, hi ha una llitera, hi ha una dutxa, i això no és estar bé. I estaria millor en llibertat, visquent a casa meva, i de moment doncs, aquest és un tràmit pel que he de passar. No? De fet, ella sí que diu que... justament d'això de l'estar bé o no, n'ha fet una pedagogia entre les internes, perquè a vegades aquesta pregunta de com estàs, no? Sí, sí. És un tràmit i tothom diu bé, però estàs millor que ahir, estàs pitjor, hi ha hagut alguna cosa que t'ha afectat més, menys, i això és el que ell explica. Clar, aquesta entrevista, Txell, es produeix la setmana en què han canviat algunes coses. Hi ha quatre dels presos que han iniciat una vaga de fam. El motiu és el que ells acusen d'un endarreriment pràcticament volgut del Tribunal Constitucional a l'hora de resoldre tota una sèrie de recursos que fa que no es puguin, al marge de com es resolguin, no? Fa que no es puguin dirigir ja a la justícia europea, a les portes de que se'ns assenyali l'inici del judici oral. Sobre la vaga de fam, sobre aquesta iniciativa, què en diu? Ella se l'ha plantejat? Ella diu que la vaga no se l'ha plantejat, que no la farà, per bé doncs, que dona tot el suport i els ànims, i així ho manifesta en l'entrevista, d'admiració i del seu costat mentalment. Diu això del seu costat mentalment perquè, clar, justament a vegades s'ha parlat doncs, que la vaga de fam necessites algun tipus de suport i iniciar una vaga de fam sol en solitari és també doncs, més complicat. Però en qualsevol cas, ella no se l'havia plantejat ara en aquest moment. El fet de que el judici no, sigui ja un fet, de que s'apropi més, el tema de preparar les defenses, el saber on estaran, des de quina presó no, hauran de viure el judici... Ella té moltes ganes que comenci aquest judici perquè manifesta que la presó preventiva se li està fent excessivament llarga i que en el judici podrà explicar-se i demanar doncs, el que també havíem sentit doncs, en el cas de Romeva la setmana passada, demanar doncs, l'exsolució. I una de les demandes que ella fa diu és vull anar-hi i demanar que estiguem tots junts, perquè això també pot facilitar a les nostres defenses la seva coordinació, que és una mica el que demanem. I sobretot amb molta referència a la Carme Forcadell, a qui es nota que enyora molt i que la troba molt a faltar. Obrim la taula als el Ferran, el Jordi, el Joan i a la Gemma. Aquesta vaga de fam, aquesta mesura tan, no, tan extrema posada sobre la taula, coincideix amb que avui, i ho hem explicat en informatiu, el Tribunal Constitucional ja ha dit que fins al gener no veurà els recursos de Dolors Bassa que... Doncs es lleven, han de fer el recompte abans de sortir, que consisteix en posar-se dret i tenir les mans visibles, i llavors comença doncs, la rutina de l'esmorzar i després les activitats a les quals doncs, es van apuntant. Ella diu que fa ioga, que fa meditació, manualitats,
el dimarts, ahir, quan la vam anar a veure, acabava de venir de running, per caminar, és una activitat que ella diu que li va molt bé perquè després també l'ajuda a descansar després a les nits. Ara mateix doncs, deu estar fent anglès, que era el que ens comentava, i s'ha posat a donar classes d'autoescola, de teòrica, a altres interns, perquè és una possibilitat que hi ha, i que hi ha voluntaris que venen, aquestes activitats que es fan a la presó, voluntaris que entren als centres penitenciaris a fer alguna de les activitats, i una d'aquestes és ella, i ella dona suport a aquest, al mestre d'autoescola, també impartint classes de... Els interns. El seu passat interns. Sindicalista l'ha portat també a, no, em sembla, a liderar algunes iniciatives a dins la presó, no? Tant ella com la Carme Forcadell ens explicava que el Calameco, el dia que s'encén la calefacció és un dia en concret, però va començar a fer fred bastant abans, i van doncs, demanar a la direcció del centre penitenciari que feia fred i que si es podia obrir la calefacció, i van aconseguir doncs, que s'obrís dies abans. I quan van arribar aquí a Catalunya, es va donar la circumstància, ella que es troba en una presó que hi ha homes i dones, que el curs de natació per homes tenia més hores de piscina que el de les dones. Llavors van demanar doncs, que com a mínim hi hagués les mateixes hores per les dones que per als homes. Són petites d'aquestes victòries, no hi ha productes de cosmètica, per exemple, a l'Economato, i sí que han demanat doncs, que de tant en tant es pugui demanar doncs, algun tipus de crema per la pell, per alguna cosa, i això ho tindran. I ara just estan molt contentes perquè la setmana que ve vindrà de fora una perruquera, perquè no n'hi ha, i hi ha internes que fa 2 o 3 anys que no s'han pogut tallar els cabells. La relació amb les internes? Bé, ella diu que bé, que la relació és bona. Hi ha 2 o 3 internes que són referents dins de la comunitat. Ella parla de la tia Dolores, que és un referent tant a Figueres, dins i fora de la presó, i que té bé, és a respecte, d'apreci, i amb ella també la tenen, també diu, en consideració, perquè també li expliquen coses, i mira, Dolors, què m'hi ha passat, bueno, s'expliquen coses, i ella també, doncs, és la seva, també és el seu dia a dia, per tant... Txell Ortí, gràcies per tornar a passar pels matins amb aquesta conversa amb Dolors Bassas, feta just ahir a Puig de les Basses, al Telenotícies Migdia, en tindrem també la versió...